Comentant les dades en detall, com deia abans, tenim a Catalunya 327.365 persones aturades registrades aquest mes d'agost, que és un increment de 2,5% respecte al mes de juliol. És a dir, 7.942 persones inscrites més. Tot aquest increment, que és habitual en aquest mes, el creixement de l'atur ha estat lleugerament inferior a l'agost del 24, que va ser d'un 2,7%. I la xifra d'atur registrat és la més baixa d'un mes d'agost des de 2007, quan es van registrar 267.473 persones aturades. Si atenem a l'evolució de les sèries mensuals i interanuals, la resposta és que esperem acabar l'exercici per sobre dels 3,9 milions d'afiliacions. El comportament del nostre mercat de treball, atenent a la seva estructura, el pes que el turisme té en ell, és que al setembre ens recuperem una miqueta i anem creixent fins durant el darrer trimestre. Per tant, la resposta, sense afirmar-lo rotundament, és que esperem que recuperem els 3,9 milions d'afiliació. De la informació relativa a les onades de calor, nosaltres hem tingut 339 intervencions relacionades amb estrès tèrmic i onades de calor. Intervencions en pseudinspecció. Després, en resultats d'accidentalitat i sinistralitat amb resultat de mort, tenim les dues que ha esmentat.